Hi ha herois que no tenen poders excepcionals. Hi ha herois que no volen pels aires. Es diuen Xavi, Júlia o Enric. Són com nosaltres i viuen entre nosaltres. I són molts. Només a Catalunya n'hi ha més de 500.000. Es mouen per tot arreu. Pels hospitals, les presons, els menjadors socials, arreu on se'ls necessita. Sovint no els veiem perquè són en aquests llocs que ningú no mira. El seu heroisme rau en actuar en aquests espais d'ombra on, sense ser vistos, hi viuen milers de ciutadans. Jo els he conegut, m'he endinsat en el seu univers i he observat com és un dia qualsevol de les seves vides. Omplen un buit, com qui omple una ampolla amb sorra. Cadascú hi posa un grapat. 2 hores, un matí, un dia... No importa la quantitat. El que importa és que l'ampolla es vagi omplint, que no es quedi buida. El que importa és la seva voluntat. Comencen a omplir-la ben d'hora, i és que els herois sempre estan de guàrdia. Ser voluntari és rebre tant com dons? És ser feliç tu per fer feliç els altres? Jo us diria que ser voluntari és un acte d'amor molt gran. Ser voluntari t'omple la vida. Jo diria que és donar poquet per rebre molt. És realitzador, és supermaco. Ser voluntari és fer les coses que et surtin del cor. Ser voluntari és brutal. Comença un nou dia. L'ampolla ja és plena, però és la d'ahir. Ja és història. Avui cal omplir-ne una de nova. Ho farem a poc, amb paciència, compromís, amor, fraternitat, amb fragilitat. L'omplirem amb el que tenim, no amb el que ens sobra. L'omplirem no pels altres ni per un mateix, sinó per nosaltres. L'omplirem i el món tindrà sentit un dia més. L'ompliran ells, els nostres herois. Perquè el món és ple d'herois. N'hi ha milers, milions. Uns omplen l'ampolla donant i uns altres rebent.